amunt! Au, vinga, 15 amunt! Callem tothom, home, estem pendents de la prova, sisplau, va! Vinga, Adrià, Cristóbal, és aquesta la postura, no s'estigueu, que és aquí. Vinga, Marta, que t'estan esperant per pujar. Au, vinga, d'ossos amunt! Aixecador amunt! Vinga, Mari i Laura, canya, canya aquí dalt, eh? Vinga, que som engenetes. Recordeu, tot el cul. Molt bé, així. Ja havia tret amunt, no t'ajuntis més amb el Francis. Vinga, Patxi. Vinga, que teniu bona postura, 15 aquí, vinga, va, canya. Canya, no podem trigar tant a pujar. Vinga, tothom concentra, com Patxi. Judit i Francis, és aquesta frase, Judit i Francis, aquí a la derecha, Francis, Vinga, que entren tots, que està perfecte, va! Vinga, Patxi, ja pots tirar amunt, Patxi! Vinga, pendent tothom, pendent! A dreta amunt, no s'ha de fer res més, vinga! Marta, aquí una miqueta de braç, aquí, Marta! Una miqueta de braç, Marta! Vinga, Patxi, amunt! Vinga, Patxi, que està perfecte, va! Finet! Vinga, Patxi, tranquil! 1, 2, vinga, avall! Martes, esteu ajuntant aquí un munt, el pis de 15, esteu ajuntant. Vinga, poco a poco, està guapo, vinga. Vinga, venga. Molt bé, vinga, gossos, avall. Molt bé. Vinga, que no s'ha acabat, una miqueta més, va, home. Vinga, que no s'ha acabat, tranquil. Calleu, tothom! Hòstia! No passa res, només s'ha de treballar el castell, vinga! S'ha de treballar! Vinga, tranquils! Bé, també. Bé, que fins de terços, bé, vinga! Venga, pido bien. Nosotros que hacemos nada,